Avui hem anat a l'embalsament de la Palma d'Ebre, creat l'any 2002 com a dipòsit d'aigua de reg. Gràcies a infraestructures de regadiu com aquesta, zones de secà poc productives s'han transformat en zones molt més aptes per als cultius. Han esdevingut paisatges resilients. I és que, darrere els regadius hi ha un munt de persones amb coneixement i tècnica i amb molt sentit de comunitat que porten l'aigua allà on més es necessita. Els regadius han estat clau perquè les persones es quedin a treballar i a viure en zones que depenien molt de l'aigua de la pluja. La recomanació d'avui és un llibre de coneixements, el Gran Llibre de l'Aigua, publicat per Convel. Aquest llibre fa un recorregut de la importància de l'aigua per a la vida i especialment per a la producció d'aliments. Mireu, aquí hi ha un apartat dedicat a preses i pantans que explica als infants la importància de la gestió d'un bé tan preuat com l'aigua. I recordeu, sense aigua no tindríem menjar al plat.